d'enguany versa sobre una època que a mi personalment m'agrada molt, que és la Belle Époque parisina, i no res, pues intente que la falla siga un poc el reflexe de l'època que vull transmetre. Va ser una època on hi havia molta alegria, on, eixint de la Primera Guerra Mundial, pues la gent necessitava crear, innovar, esplaiar-se, i és una manera de replegar pues un simbolisme que tinc davant de la meva trajectòria i voldria fer arribar al públic, el fet de mostrar la meva manera de treballar i en això pues l'època que en aquest cas vull reflectir. Expectatives de la falla? Pues per a mi totes perquè és un any per a mi molt il·lusionant, en els reajustes de pressupostos tot està tot molt apretat, en l'esforç que està fent la falla sobre qualitat de Tozorín pues em recolza molt, moltíssim, perquè me sent que molt valorat a aquest nivell i estan espentant-me un muntó i això faltava que m'espente, ja soc jo prou com per espentar-me, pues pense que pot ser un any molt divertit a nivell de treball i, com sempre, en la premissa que tinc per davant de tot, que és respectar profundament a tots els meus companys perquè valoren moltíssim la seva feina i és el que a mi em fa progressar i tirar endavant. I know somewhere there is a party going down, interesting people, conversation to be found. I've lived in cities where there is no solitude, made some friends there that I hope I'll never lose. But for now, I want to stay in this quiet town.